El repic de les campanes cridava els veïns de la Vall Roja a l'ermita de Sant Bartomeu de Mont-ras per celebrar un dels actes més solemnes de la Festa Major. La missa s'ha dedicat a Sant Bartomeu, malgrat que la seva festivitat és el 24 d'agost. Però la cerimònia també ha servit per commemorar altres efemèrides, com els 25 anys de la Festa Major o tenir un record per al 20è aniversari dels incendis als Cingles de Bertí. L'últim matí de Festa Major ha estat un dels moments més esperats pels més petits de Sant Bartomeu de Mont-ras. Una xocolatada organitzada per l'Associació d'Amics de l'Ermita ha obert les activitats que es dedicaven als més menuts. Xocolata i melindros per agafar energies de cara al llarg matí de dibuix, aigua i escuma que els esperava. És molt divertit estar aquí amb amics per ballar i menjar xocolata. He menjat un got, però cremava molt. He vingut a fer dibuixos, a passar molt bé també. Les bones temperatures i el sol han permès que petits i grans hagin gaudit d'un matí dolç i divertit sota un envelat ple de veïns de la Vall Roja.